A aquesta segona part de Catalunya de l'edat mitjana parlarem de les institucions de govern i de com estava Catalunya als segles, al final, a les acaballes de l'edat mitjana. Comencem amb les institucions de govern. Com es van muntar, com es van estructurar les institucions que actualment tenim, doncs quines són les seves arrels. Començarem al segle XI, on la noblesa feudal, que tenia molts territoris, contínuament es revoltava contra el rei, és a dir, el poder del monarca era contínuament raptat, era contínuament provat. El monarca basava el seu poder també en un exèrcit fort, en alguns nobles i en el poder de l'església. Era una època molt convulsa, era una època on la violència era present en el dia a dia. A més, els senyors feudals s'empleaven una violència molt ferotge. Per posar fre a aquesta violència, l'Església i els pagesos van crear les assemblees de pau i de treva. Es poden considerar l'origen de les Corts Catalanes. Què era la pau de Déu? La pau de Déu era una assemblea que va marcar que no es podia dur a terme qualsevol acte violent en un radi d'uns 30 passos al voltant d'una església. És a dir, un senyor feudal no podia exercir la violència en un radi d'acció d'uns 30 passos de qualsevol església. Quina era la pena? Doncs la pena era l'excomunió. Ja sabeu, si t'excomulgaven, doncs no aniries al cel, a més, perdies tots els teus drets feudals i passaves de privilegiat a no privilegiat. D'una banda, la por de no anar al cel, d'anar a l'infern. En aquella època la gent era molt analfabeta, no coneixia res, la ciència estava molt poc desenvolupada, s'ho creien, i d'altra banda, doncs el poder de treure't de l'estament. I la treva de Déu era la prohibició de lluitar en uns dies determinats, en especial el diumenge. Poca cosa pot semblar, però això ja va, com a mínim, donar als pagesos una tranquil·litat. La noblesa aprofitava els períodes de crisi per augmentar el seu poder. Va ser quan Jaume I, quan va recuperar el poder en el suport de les ciutats i dels viles reials. És a dir, on podien els monarques intentar treure més poder? En el poder de les ciutats. Les ciutats no estaven sotmeses a cap poder feudal i la manera era aconseguir-te que la ciutat es recolzés a tu mitjançant impostos, tributs, militarment, contra els senyors feudals, i el rei, a canvi, doncs, els donava privilegis a la ciutat, com per exemple cobrar alguns impostos. Es va crear el pactisme, que era una fórmula per limitar el poder reial i obligar als estaments a pactar les decisions. Quines van ser les institucions de govern? Com estava muntat el govern? El govern del regne manava el monarca estava assistit per una cúria reial o cort que estava composta per nobles, per personal de l'església, eclesiàstics, del nivell, evidentment, i membres de la seva pròpia família. Aquesta cúria reial va anar evolucionant fins al segle XIII, on va canviar i va ser un consell reial. El monarca tenia un hereu, i aquest hereu de la corona també tenia una institució que li ajudava en càrrecs de govern, que era el procurador general. I és que l'hereu s'encarregava d'alguna part del poder, alguna part de l'administració del regne. A partir de Jaume I es va integrar a la cort els representants de les ciutats i a partir de 1283 van tenir caràcter legislatiu. Clar, els monarques necessitaven el suport de les ciutats els hi van donar suport, però a canvi van entrar a tenir veu dins de la cort. Les corts designaven una comissió de representants encarregada de fer complir els acords i recaptar els tributs. Doncs bé, el 1359 aquesta comissió va esdevenir estable, va rebre el nom de Diputació del General. Al segle XV, a més d'encarregar-se de recaptar i de fer complir els acords, es va encarregar de fer complir les lleis i es va anomenar Generalitat. Aquí tenim les arrels de l'actual institució de govern de Catalunya, l'actual Generalitat de Catalunya. Catalunya a la baixa edat mitjana. Parlarem de la crisi demogràfica i de l'impacte socioeconòmic. El primer que hem de dir que no parlarem exactament de Catalunya a l'edat mitjana, perquè a l'edat mitjana
Entenem per edat mitjana el període comprès entre els segles XI i XIV. I nosaltres aquí el que parlem seran els períodes del XIV i XV. Però bueno, ho fem per ficar un context que tothom pugui entendre. Començarem en l'any 1333, l'Omar l'any primer. Va ser la primera crisi de subsistència provocada per les males collites de blat i la mortalitat que va comportar. Unes dades aproximades ens diuen que a la ciutat de Barcelona, que en aquells moments tenen uns 50.000 habitants, van morir uns 10.000 morts. Però l'any, el que va ser ja molt fort, va ser l'any 1348, amb l'arribada de l'epidèmia de la pesta negra, que va eliminar entre un 30 i un 60% de la població de la Corona d'Aragó. Pensem que no va ser igual a tot arreu, però que la pesta negra doncs, va afectar unes regions moltíssim, un 60% de la població és una barbaritat, i a d'altres un 30%. I a Europa també va passar el mateix, sobretot a les zones on hi havia ciutats, on estaven aquestes rates que provocaven doncs, que s'escampés l'epidèmia, doncs aquí doncs, l'epidèmia va ser més virulenta. Què passa aquí? Anem a explicar-ho així i sempre passa el mateix. Quan hi ha una crisi, anem a explicar-ho per aquest esquema que tenia aquí. Sempre que hi ha una crisi agrícola en aquesta època, com el nivell tecnològic era molt pobre i estaven molt limitats al que produïen al seu camp, si hi havia una crisi agrícola, una sequera, unes inundacions, es cremaven, o senzillament que no era un bon any de collita, la població ja no estava més ben alimentada, passava fam. Com tenia fam, eren més febles i, evidentment, la mortalitat doncs, era molt elevada. Parlarem de crisi demogràfica. Aquesta crisi demogràfica activa de seguida una crisi econòmica. La gent passa gana, s'està morint, l'economia no està activa i n'hi ha una crisi. I el conflicte social és el detonant de tot plegat. És a dir, que una crisi agrícola és molt perillosa perquè porta un conflicte social que pot desembocar en guerres, en crisis, s'escampen per tot arreu. Què va passar aquí? Que a partir d'aquestes dates, doncs els pagesos pobres començaran a emigrar a les ciutats. Els pagesos rics els hi agradarà perquè ocuparan els masos abandonats. Els direm que són masos ronecs. Aquests encara es van aprofitar. Els senyors feudals, com no tenen prou producció als pagesos, les seves rendes baixaran, les voldran mantenir. Com les mantindran? Doncs aplicant els mals usos. Eren unes obligacions que feien sobre els camperols per recuperar el que no obtenien via producció. Anem a parlar de la crisi successòria. Morirà Martí I l'Humà sense una clara successió i el 1412, a les Corts dels tres regnes de la Corona d'Aragó, es reuniran a Caspe, al compromís de Caspe, i escolliran rei a Ferran I d'Antequera, un castellà, del casal castellà dels Trastàmara. Ferran I, després d'un període convuls on haurà de lluitar per consolidar el seu poder, doncs bé, Ferran I no és que només es consolidar el seu poder, sinó que a més es començarà una agressiva campanya d'expansió pel Mediterrani que el seu fill Alfons IV el Magnífic va continuar. Al segle XV, els senyors feudals continua una disminució brutal de les seves rendes, augmentaran la pressió fiscal, i en especial sobre els pagesos de remença. Què era un pagès de remença? Era un pagès que estava adscrit a una propietat senyorial, és a dir, aquest pagès pertanyia a aquella propietat i no la podia abandonar si no pagava un tribut, una remença. A més, era un tribut que fixava el senyor feudal. Doncs els senyors feudals els tenien allà gairebé com esclaus. No podien abandonar la finca i, a més, els exigien doncs, uns tributs molt elevats. Aquests pagesos es van revoltar en diverses ocasions. Arribem amb el rei Joan II. Aquest va haver d'afrontar molts conflictes. Conflicte al camp, ho hem vist, no? Els pagesos de remença, els mals usos, els senyors feudals estan explotant els pagesos i els pagesos es revolten. D'altra banda, tensions dinàstiques amb el seu propi fill. Eren uns episodis molt violents on Joan II
imposarà les seves decisions. A més, enfrontaments a les ciutats per la crisi econòmica. Tot plegat farà que esclati una guerra civil, una guerra que durarà 10 anys, del 1462 al 1472. Tot plegat quedarà enllestit en Ferran II, el 1486, a la sentència arbitral de Guadalupe que posarà fi als mals usos dels senyors feudals. I per això marquem aquesta data, perquè serà la data on s'acabaran totes aquestes tensions, tant dinàstiques com al camp com a les ciutats.